Hola! Comencem nova secció. Avui us explicaré el perquè de les respostes que hem publicat esta setmana al nostre Instagram d'Anar Classes. És a dir, que per ajudar-vos a preparar l'examen de la Junta Qualificadora, diàriament, de dilluns a divendres, publiquem històries amb 3 preguntes cada dia per a practicar la part de les estructures lingüístiques, és a dir, la part de la teoria i del lèxic. Per tant, si et presentes a l'octubre, subscriu-te al nostre compte i practica diàriament. Bé, doncs ara començaré a explicar el perquè de cadascuna de les respostes d'esta setmana. La primera pregunta és què significa l'expressió fer bondat? Doncs fer bondat significa portar-se bé. Quan els pares van amb els xiquets a algun lloc, poden dir-los fes bondat o porta't bé, d'acord? Són sinònims. La segona pregunta és, a la costa hi ha molts altres llocs que pot ser que t'agraden més que este. L'opció correcta és l'opció A. I per què és l'opció A? La primera part del verb hi ha és correcta perquè així no necessitem un pronom feble, ja que el complement directe de l'oració està dins, és a dir, que hi ha molts altres llocs. Eixe serà el complement directe. Per tant, ni la B ni la C serien correctes perquè no necessitem el pronom feble en. I pot ser que t'agraden és perquè l'expressió pot ser separat més que, més subjuntiu, és la correcta. La C pot ser junt més que, més subjuntiu, és ortogràficament incorrecta, i igual t'agraden és un castellanisme, d'acord? Abans de la 1 vindrà Laia a recollir la nina de Porcellana. Aquesta seria la tercera pregunta i l'opció correcta, com heu escoltat, és l'opció B. La 1, quan és l'hora del rellotge, no s'apostrofa l'article la, és a dir, és una de les excepcions de l'article la, de l'apòstrof. Bé? En canvi, quan una fa la funció de article indeterminat, ahí sí que s'apostrofa. Però quan és l'hora, no. I després, doncs, porcellana porta ella i no la geminada. Bé? La següent és, què significa l'adjectiu roder? Roder significa que va d'un lloc a un altre, fugitiu i errant. D'acord? És un roder. Molt bé, aquesta era una pregunta de lèxic i així ja podeu afegir-la a la vostra llista. La següent. El padrí va regalar un detall a cadascun dels assistents. Així l'opció correcta és la C, cadascun. Per què? Doncs perquè cadascú i cada u són pronoms. És a dir, quan fan la funció de pronoms no necessiten darrere un substantiu. És simplement cadascú o cada u. I darrere no sol portar res més. Però cadascun o cada un sempre necessita un substantiu darrere, perquè són adjectius. Per tant, és cadascun de més substantiu. La construcció correcta. La següent. Una haca és un cavall que no passa de 1,5 metres d'alçària. D'acord? Així tenim haca, que és una paraula que porta H. És una pregunta de grafies. Ja sabeu que les grafies doncs, no tenen una norma, sinó que més o menys les hem de memoritzar per memòria fotogràfica. I d'alçària doncs, porta C trencada. Bé, i a banda, com que és una paraula esdrúixola, necessita un accent. Alçària també podria ser un sinònim d'alçada, amb C trencada també, o altura. Bé? Següent pregunta. Ha d'abandonar la vivenda perquè li arriba una ordre de desnonament. L'opció i la D són castellanismes, no existeixen, per tant és de desnonament. El desahucio és el desnonament. Esta és interessant. La següent. Els vicis. Ahí seria el vici contra el qual s'ha proposat lluitar és el tabac. Molt bé. L'opció correcta és la A, o la primera, contra el qual. Per què és contra el qual? Doncs perquè així necessitem un relatiu tònic que fa referència a el vici i com que tenim una preposició no monosil·làbica, és a dir, que té més d'una síl·laba, contra, l'única opció correcta
com a relatiu tònic amb aquesta preposició és el qual, la qual, els quals o les quals, d'acord? Que amb accent obert així no seria correcte. La següent és un enginyer titulat en informàtica. Bé, aquesta pregunta té una miqueta de trampa perquè, clar, la paraula títol, el substantiu és títol amb la O. Per tant, podem pensar que de títol, titulat. Però no. El substantiu és títol i l'adjectiu és titulat o titulada amb la U. I la paraula enginyer és enginyer. D'acord? Aquesta també ens podem confondre una miqueta si ho comparem amb el castellà. Següent pregunta de lèxic. Què significa baratar? Doncs baratar significa canviar. Bé? Així, molta gent pensa que era baixar el preu i baixar el preu és baratir, abaratir. Bé? Abaratir, acabat amb IR. I espatlar és avariar. D'acord? Per tant, baratar, canviar, espatlar, avariar o baixar el preu, abaratir. Següent, una de pronoms febles que esta era interessant. No es recorda mai de tirar el fem al contenidor. Molt bé. Ahir és de veres que col·loquialment sempre usem l'expressió incorrecta de no me'n recorde de, no me'n recorde de. Això és incorrecte. Per què? Perquè el verb recordar-se és un verb pronominal, però sempre és recordar-se de. No em recorde del que ha dit, no em recorde de la data del seu aniversari. Clar, sempre és recordar-se de, amb la preposició de. Per tant, què passa? Que la informació de quina cosa no em recorde o de què no em recorde, aquesta informació ja està dins de l'oració, perquè és de quina cosa no es recorda mai de tirar el fem al contenidor. Per tant, com que la informació ja està dins de l'oració, no podem usar un pronom feble, perquè estaríem fent un pleonasme, una repetició, és a dir, estaria la informació i el pronom feble que en teoria ho substituís. Per tant, així seria simplement no es recorda mai, de, perquè ja tenim la informació. Molt bé, una pregunta de grafies. L'honestedat és una virtut que s'ha de valorar molt. Bé? Doncs així, una altra vegada les grafies doncs, és recordar una miqueta fotogràficament quines són les grafies correctes. Honestedat, acabat amb T, i virtut també amb T. I bé, doncs ja tenim la resposta a totes les preguntes que s'han publicat esta setmana a Instagram i la setmana que ve en tindreu moltes més. Moltes gràcies per quedar-vos fins al final del vídeo. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!